Bueno, escolteu, també una qüestió prèvia. Hem acordat que el tema de la llengua, com és tradició de sempre aquest país, és lliure. Cadascú fa servir la que li és més còmoda. Vaig a explicar-vos per què és perillós passejar-se els diumenges al dematí d'hora, als 8:15, per la Diagonal de Barcelona. Tu fas una cosa d'aquestes així al mes de febrer, dient, bueno, fa fresca, doncs vaig a passejar i tot un plegat et passa un tio corrents pel costat, es para un moment, respira, et diu, al mes de juliol hi ha una jornada sobre corrupció. Dic, bueno, molt bé, ja et trucaran. I el tio se'n va corrents. Al cap de 3 setmanes torna a parar-se el mateix tio i diu, tens un correu que no has contestat. Se'n va corrents. I dius, ostres. I penses, bueno, aquest tio ja se n'ha oblidat, ja és igual, no sé què. I no, tenies el correu, tenies la convocatòria i a més tenies l'obligació de ser-hi perquè aquest senyor allà abans estava a l'oficina de corrupció, però ara és el director general de la policia, que és el senyor Albert Batlle. Clar, s'ha d'anar amb cuidado quan un futur policia t'avisa que estàs amenaçat el dia 1 de juliol, que més val complir. El que no ens esperava ningú és que a més no hi havia taxis aquest dematí i ha sigut bastant problemàtic arribar fins aquí. Bueno, jo no m'esperava que hi hagués el senyor Batlle aquí, sé que no ve a vigilar-me, sinó a escoltar i tancar, i per tant, i per primera vegada el veig vestit del tot, estic, fas goig, noi, camisa, corbata, molt bé, però utilitzaré dos consells que una vegada em va, en una tertúlia que em sembla que era l'Ateneu, va comentar que quan es parla de corrupció, si volem anar en plan divertit, simpàtic, hi ha una web que es diu Esto funciona así, que aquest, hem tingut un primer tast abans, però a Esto funciona así surten bastants casos de corrupció. A mi m'agrada més l'expressió corrupció per vosaltres que la paraula frau, tot i que la paraula frau és la que és obligatòria. No? I l'altra que em va cridar molt l'atenció, que em va recomanar, és llegir a una senyora que es diu Simonetta Agnello Ormby. I té una gran precisió el senyor director general de la policia, o sigui, alerta, aquest s'hi fixa. Diu, bueno, és una cosa del Guillermo Altares del 17 de maig del 2008 al País. I efectivament, 17 de maig del 2008 al País va sortir un article que es titulava Sicília, tierra cansada. Aquesta senyora és una senyora que és una jurista de Sicília, que es va instal·lar a Londres i que va ser membre d'un tribunal de menors i que treballava en barris pobres i conflictius de Londres. Llavors, explica que ella va fer un article que es deia, ara llegia en castellà, que el país està en castellà, El miedo continua, l'any 2005. I és un text que a mi m'ha impressionat i crec que és molt útil pel que parlarem ara. Diu, el editor, que és un amigo mío, me pidió que escribiese sobre mis propias experiencias con la mafia. Y tuve que mirar dentro de mí misma, buscar la mafia en mí, que está ahí. Recordo que és una siciliana. Lo que es doloroso, llamamos mafiosita a la cultura de la mafia. Hace unos años en Sicilia tenía en brazos a mi nieto pequeño de unos 6 meses y tocó algo y se cortó. Sus padres no estaban. Mi reacción inmediata fue llamar a un amigo y preguntarle a quién conocía en el hospital. Luego vino mi hermana y me dijo que las urgencias funcionaban perfectamente. Le llevamos al doctor y todo fue bien. Y atención, la mafia crece cuando el Estado fracasa en su responsabilidad de proveer servicios. Si vas a un hospital en Sicilia, lo primero que se te pasa por la cabeza es a quién conoces. Yo jamás pensé que iba a tener esta reacción. Y aquesta actitud, aquesta senyora diu mafiositat, que jo crec que és bastant el que reflecteix una miqueta aquesta tendència que tenim tots a dir, no, si això no és corrupció, però esclar, com no coneguis algú, aquestes coses no funcionen. Ja he fet la introducció, t'acabo de fastidiar, Albert, la teva cluenda si anaves per aquí, perquè ja he explicat tot el que anaves a explicar, perquè no pensàvem que estaries aquí. Bé, dit això, anem a fer la intervenció. Jo acostumo a dir, escolti, com que tots vostès tenen internet, no llegiré el currículum llarguíssim de tots els ponents. Sé que és una mica ofensiu per el que hem estudiat i pencat, però escolta, jo crec que tenint les possibilitats els faig la presentació i prou. La meva intenció, ja que portem 20 minuts de retard, és donar 20 minuts per ponent, amb la garantia de que se senti bé i després obriríem, si calgués, un torn de rèpliques entre ells, si hi hagués molta contradicció,
i immediatament després els donaríem la paraula. Atenció, per fer preguntes, explicació. Pregunta és un sistema que consisteix que hi ha un interrogant que comença, s'hi fica una o dues o tres frases a dintre i es tanca l'interrogant. Total 20 segons, 25. Dic perquè no hi ha ponències, hi ha preguntes i prou. Per què 20 minuts? Dic, perquè he vist el Mundial de Futbol i he vist que ara ja no hi ha parts llargues, només hi ha parts de 20 minuts i, per tant, seguirem el sistema del futbol i en 20 minuts cada un fins i tot podreu beure aigua i rebre instruccions tàctiques. Té la paraula, per tant, segons l'ordre marcat pel programa que vaig saber que existia des del mes de febrer, el senyor Agustí Cerella Martínez, catedràtic de Dret Administratiu, Universitat Oberta de Catalunya. Doncs bé, moltes gràcies. Bon dia, se'm sent des del final. Bé, doncs jo volia centrar la meva intervenció en aquesta taula rodona en el fenomen de les portes giratòries com una manifestació dels conflictes d'interessos i la necessitat d'abordar una reforma tant en la normativa com en la pràctica de les nostres administracions públiques. Per situar la meva intervenció, he portat aquí alguns flaixos de notícies que han aparegut en els mitjans de comunicació en els darrers mesos, que fan referència a diferents polítics, com el expresident Aznar, l'exministra Elena Salgado, l'exministra Arias Cañete i qui l'ha succeït, la senyora García Tejerina. Tingues en compte que és unidireccional, només hi ha una posició possible. Ui, això ja és més complicat. També el cas de l'exdirector general del secretari d'Estat d'Economia, altres càrrecs que han estat al Banc d'Espanya, tots ells comparteixen com a mínim una característica, i és el fet que després de deixar el seu càrrec, després d'ocupar un càrrec d'alta responsabilitat, sí, no sé si us hauré fet tan complicat, doncs han començat a prestar els seus serveis professionals a diferents empreses o entitats que d'una manera o altra estan més o menys vinculades amb l'activitat que havien estat desenvolupant quan ocupaven un càrrec públic. Això és el que es coneix com a portes giratòries. Ara bé, les portes giratòries no només fan referència a aquest fenomen pel qual un alt càrrec, quan deixa el seu lloc de treball, la seva responsabilitat, s'insereix en una empresa privada, sinó també succeeix al revés, quan una persona està en una empresa privada i accedeix a ocupar un càrrec de responsabilitat pública. A més, tot i que els exemples que els he posat ara en primera instància fan referència a persones que han ocupat càrrecs d'alta responsabilitat, en aquest cas a nivell de l'Administració General de l'Estat, però podríem trobar exemples també a l'administració autonòmica i a les administracions locals, cal tenir present també que el fenomen de les portes giratòries també fa referència a la situació en la qual es poden trobar altres treballadors públics. Fa unes setmanes el diari El País publicava un article que probablement van llegir relatiu als advocats de l'Estat i en particular feia referència al fet que més del 50% dels advocats de l'Estat estan actualment en excedència ocupant, treballant en entitats del sector privat, desenvolupant diferents tipus d'activitat, en molts casos també activitat de lobby, aprofitant no només el seu coneixement, sinó també la seva experiència. I aquest és un aspecte important que m'agradaria destacar des d'aquest primer moment, perquè no hem de pensar, no hem de considerar que les portes giratòries són en si mateixes, negatives o perjudicials, tant per l'interès públic com per la confiança dels ciutadans en les administracions públiques. De fet, que hi hagi un trasbàs entre professionals del sector públic al privat o del privat al públic pot suposar un enriquiment per el coneixement i l'experiència que aquests professionals poden portar quan s'insereixen bé en el sector públic, bé en el sector privat. Ara bé, també és veritat que coneixem casos en els quals aquest trasbàs no només va acompanyat d'informació, d'experiència i de coneixement, sinó també va acompanyat de conflictes d'interessos. És a dir, del fet que més enllà d'aquest coneixement, l'exalt càrrec, quan se'n va al sector privat, s'emporta uns interessos, s'emporta una informació, s'emporta unes influències i uns accessos que poden ser utilitzats
eventualment, i que poden fer que les administracions públiques no adoptin les decisions de manera imparcial o objectiva. Les portes giratòries, per tant, poden generar diferents problemes, i aquests són els que el dret ha de mirar de donar resposta. Poden generar des de l'abús de poder, és a dir, que el càrrec, mentre encara està en el seu lloc de treball, doncs estigui pensant en guanyar-se els favors del sector privat per poder aconseguir una feina el dia que deixi el seu càrrec. També es pot donar un altre fenomen vinculat a les portes giratòries, i és aquell en què un exalcàrrec, quan ja no està a l'administració pública, decideixi utilitzar els contactes dels seus companys que encara estan a l'administració pública per aconseguir algun tipus de benefici per les entitats per les quals està treballant o els que està representant. També pot ser que aquell alcàrrec, quan ha deixat l'administració pública o ha deixat el govern, utilitzi per obtenir un benefici la informació que ha pogut aconseguir en l'exercici del seu càrrec, o també que pugui utilitzar per treure'n un benefici els contactes, les influències, les relacions que va anar teixint al llarg dels anys que estava a l'administració pública. Pot donar-se també el supòsit que un càrrec estigui tramitant un procediment administratiu i quan deixi el càrrec se'n vagi a un bufet d'advocats a defensar la part contrària d'aquell mateix procediment administratiu. Finalment, un fenomen vinculat a les portes giratòries és el de la captura de reguladors. Aquest fenomen es dona tant quan una persona està treballant en la indústria i s'incorpora a una agència reguladora, com quan una persona està treballant en una agència reguladora, la deixa i se'n va a treballar a una entitat, per exemple, elèctrica, com és el cas que ha succeït en Espanya en alguns supòsits als quals em referia a l'inici de la meva intervenció. Però més enllà d'aquests problemes immediatament vinculats als conflictes, al canvi que es deriva de les portes giratòries, els conflictes d'interessos que es poden generar, les portes giratòries també poden originar problemes des de la perspectiva ciutadana. S'ha constatat que el fenomen de les portes giratòries suposa un increment de la desconfiança dels ciutadans en el govern i en les administracions públiques. De retruc, els ciutadans participen menys en les decisions públiques perquè pensen, si això s'ho reparteixen entre uns quants, per què hi hem de participar? Per què hi hem de portar la nostra opinió? Si tot ja està decidit entre uns quants. Des de la perspectiva de la pròpia administració pública, les portes giratòries poden generar la desmoralització i la desimplicació dels treballadors públics, de veure que la seva activitat es veu desjuïda per la intervenció d'exalts càrrecs en la presa de decisions públiques. I, en darrera instància, les portes giratòries també poden generar mala administració i corrupció. I ho he posat a propòsit en el darrer punt, perquè en aquest aspecte hi ha una certa confusió conceptual al nostre país quan vincula estretament la corrupció únicament al fenomen penal. És a dir, hi ha un cert concepte comúment acceptat de que la corrupció està vinculat a allò que preveu el Codi Penal. I al meu entendre no és així. La corrupció pot anar molt més enllà de la comissió d'un delicte. Hi ha moltes actuacions que no són estrictament il·legals, però que poden suposar una mala administració d'allò públic, que poden suposar un ús ineficient de recursos públics, que pot suposar un mal ús i un abús del poder discrecional que la legislació atribueix a l'administració pública. En aquest sentit, em sembla que són molt il·lustratives les paraules del professor Lessig quan ens diu, i els hi tradueixo, que la corrupció pot ser provocada no només per persones que són que tenen una ànima endiablada, no? Que són dolentes. També hi ha persones corruptes que són bones persones, que en el seu dia a dia actuen d'una manera que no és la manera de satisfer millor l'interès general.
i que poden perjudicar l'interès general amb la seva actuació, perquè aprofiten les seves influències, perquè utilitzen informació privilegiada, perquè s'acostumen a rebre regals per part de determinades entitats, i això fa que quan han de prendre decisions, conscient o inconscientment, poden esbiaixar la decisió, poden fer que no sigui objectiva, que no sigui imparcial, etc. Aquest és un aspecte important i interessant en la mesura en què s'ha constatat empíricament que, per exemple, la recepció de regals per part de determinats professionals fa que puguin prendre decisions esbiaixades, tot i que conscientment no ho sàpiguen. Per tant, és important doncs, que siguem conscients d'aquestes circumstàncies i que a l'hora de valorar quin és el paper del dret, en particular del dret administratiu, per fer-hi front, valorem com podem donar-li una resposta adequada. Des del meu entendre, garantint la integritat dels càrrecs i treballadors públics, es pot aprofundir en aquesta direcció. La integritat persegueix garantir la coherència, la completud, la congruència entre els principis, els valors, les normes que regula l'actuació dels càrrecs i treballadors públics i la seva actuació efectiva. Hi ha tot un conjunt d'instruments que permeten garantir aquesta integritat i, per tant, hi ha tot un conjunt d'instruments que, més enllà de la reacció penal contra les actuacions corruptes, poden garantir una bona administració. Des d'un punt de vista general, podríem apuntar que la integritat pot facilitar que les portes giratòries no es converteixin en un problema si, per exemple, doncs, un alt càrrec, quan està pensant en deixar el seu lloc, doncs, no dona un tracte preferencial a determinades entitats per garantir que alguna d'elles en un futur li puguin donar un lloc de treball. O en el cas de que mentre encara està ocupant el càrrec i vagi buscant un lloc de treball per al seu futur, doncs ho faci amb transparència, ho comuniqui als seus responsables, de manera que es puguin identificar eventuals conflictes d'interessos. També cal abstenir-se de participar en aquelles decisions que puguin afectar a les entitats a les quals en un futur es pugui acabar integrant. No s'ha d'utilitzar informació privilegiada o coneguda en l'exercici de la seva actuació. I em refereixo no només a informació classificada, sinó també informació sobre empreses, informació sobre processos empresarials que pugui ser confidencial, que si fos coneguda per la competència podria provocar-los efectius problemes en el mercat. A més, doncs, un alt càrrec no s'hauria de plantejar pressionar els seus antics companys, no s'hauria de plantejar trucar per aconseguir una determinada actuació a aquelles persones amb qui va estar treballant. Perquè en aquest sentit es produeix també un cert vincle personal que transcendeix allò que està estrictament previst en la normativa i que fa que si un amic o un excompany et demana una cosa, no dubtis en donar-li, tot i que allò vagi en contra del que preveu la normativa i, per tant, pugui afectar l'interès general. No s'ha de participar en procediments en què ja s'hagués participat des de la perspectiva quan s'era al càrrec, i una altra manifestació de la integritat des de la perspectiva de les portes giratòries és que aquells que estan encara a l'administració pública han d'evitar donar un tracte de favor als qui van ser excompanys. És a dir, que tant l'exalt càrrec no ha d'abstenir-se de demanar res a qui eren els seus excompanys com al revés. Bé, aquests són els principis generals. Això són propostes que a nivell internacional, des de diferents instàncies, s'han fet per evitar els conflictes d'interessos en el cas de les portes giratòries. Anem a veure quina és la concreció d'aquestes idees, d'aquest principi d'integritat a la nostra normativa. Doncs bé, la llei, pel que fa a l'Administració General de l'Estat, i ens centrarem en aquest exemple, la llei de conflictes d'interessos de l'any 2006 preveu que un alt càrrec, quan deixa el seu càrrec, doncs durant els 2 anys següents d'haver deixat el càrrec, no pot prestar els seus serveis en cap empresa vinculada directament amb decisions que hagués pres en l'exercici del seu càrrec.
Hi ha una excepció que preveu la pròpia norma, que és per aquells casos en què una persona estigués treballant en una empresa, deixés aquella empresa per incorporar-se com a càrrec i posteriorment, al deixar el càrrec, torna un altre cop a aquella empresa. En aquest cas, ho podria fer sempre i quan en l'empresa en la que es reincorpora no participi en decisions vinculades a l'àmbit de competència que havia tingut quan era càrrec. Per garantir el compliment de tot això, doncs es preveu que l'alcàrrec, quan vulgui deixar el seu càrrec, ha d'informar abans d'incorporar-se a la nova empresa a l'oficina de conflictes d'interessos sobre el canvi, sobre l'entitat a la que es vol incorporar, de manera que l'oficina de conflictes d'interessos valorarà si pot haver-hi o no pot haver-hi conflicte d'interessos. En cas que no, li donarà el plàcid. Si considera que pot haver-hi conflicte d'interessos, ho comunicarà tant a l'ex del càrrec com a l'empresa a la que es vol o a l'entitat a la que es vol incorporar perquè puguin al·legar el que considerin oportú i d'aquesta manera doncs, puguin mirar de convèncer l'oficina de conflictes d'interessos que no existirà aquest conflicte d'interessos. Finalment, la llei de conflictes d'interessos també preveu un règim sancionador. En particular, preveu que qui incompleixi aquest règim d'incompatibilitats doncs es podrà veure amonestat públicament a través d'una publicació al Butlletí Oficial de l'Estat de l'incompliment d'aquesta normativa i també pot ser sancionat per no poder ocupar entre 5 i 10 anys cap càrrec públic. Bé, malauradament, l'experiència ens mostra que aquest mecanisme previst a la llei de conflictes d'interessos no és prou eficient. Hem vist alguns exemples i sense entrar valorant jurídicament les circumstàncies, el que és evident és que socialment es considera que les portes giratòries encara són un motiu de polèmica, un motiu de preocupació. Ara tenim una nova oportunitat de millorar aquesta regulació perquè en el marc dels plans de millora de regeneració democràtica que està elaborant el govern estatal doncs, s'han aprovat diferents projectes de llei, un dels quals és el projecte de llei reguladora de l'exercici de l'alt càrrec a l'Administració General de l'Estat. És un projecte de llei que persegueix doncs, enfortir les mesures en l'Administració General de l'Estat per lluitar contra, entre altres, els conflictes d'interessos i, per tant, per fer front als fenòmens de corrupció que s'han anat donant en els darrers anys en les diferents administracions públiques espanyoles. Aquest projecte de llei únicament s'aplica a l'administració estatal, però cal entendre que després és probable que un cop s'aprovi doncs, els parlaments autonòmics aprovin normes en aquest mateix sentit. Què diu aquest projecte de llei en relació a les portes giratòries? Doncs, malauradament, el projecte de llei que actualment està tramitant al Congrés dels Diputats fa una regulació pràcticament mimètica de la prevenció dels conflictes d'interessos en les portes giratòries que el que preveu la llei de conflictes d'interessos del 2006. De fet, amb el text del projecte a la mà i amb una lectura fina, podríem arribar a considerar que el projecte de llei obre les portes a alguns fenòmens que fins ara estaven exclosos de la regulació i per tant que es consideraven que eren possibles casos de conflictes d'interessos. Per tant, al meu entendre, el projecte de llei està perdent una bona oportunitat per donar un pas endavant en aquesta qüestió. El tema està en què alguns consideren que fer una regulació més extensa, més detallada d'aquesta qüestió pot suposar el que s'ha dit o en algun fòrum escoltat, la mort civil de l'alt càrrec. És a dir, si regulem de manera molt estricta les portes giratòries, farem que ningú vulgui accedir a ocupar un alt càrrec perquè com després tindrà tantes dificultats per trobar un lloc de treball, doncs els bons professionals no voldran fer el pas a l'administració pública. Si els sous són menors i les possibilitats de col·locació posterior són molt, molt restrictives, doncs quin incentiu pot tenir un bon professional, no? I això, per accedir a un alt càrrec? I això és una crítica que es fa en aquest sentit. 3 minuts. Perfecte. Perfecte, perquè ja passo a la darrera diapositiva. Doncs, front a aquesta situació, al meu entendre, cal donar un parell de respostes. En primer lloc, entenc que la legislació encara pot millorar-se pel que fa a la pròpia definició del que és un conflicte d'interessos en els casos de les portes giratòries. Però, al meu entendre,
per fer front als possibles conflictes d'interessos que es deriven de les situacions de les portes giratòries, es poden adoptar altres instruments que van més enllà de l'estricta regulació d'aquest mecanisme. Per exemple, enfortint el compromís ètic dels càrrecs, no només quan estan ocupant el seu càrrec, sinó també quan ja l'han deixat. És a dir, cal enfortir la idea de que per haver ocupat un càrrec públic no hi ha carta blanca per viure de renda la resta de la vida professional. En aquest sentit, pot ser un instrument útil l'extensió dels codis de conducta i dels codis ètics. Des de la doctrina s'ha criticat en ocasions aquest mecanisme, no entraré en qüestions tècniques, però al meu entendre els codis ètics i de conducta poden ser un instrument útil per concretar allò que s'espera i allò que no s'espera d'un alt càrrec quan deixa el seu càrrec. Perquè la llei ja defineix el que es pot fer i el que no es pot fer, però ho defineix de forma tan genèrica que a vegades el que cal també és concretar en el dia a dia de l'ex del càrrec què és el que pot fer i el que no. És evident que els càrrecs no poden utilitzar informació que han conegut a l'exercici de la seva activitat professional com a càrrec públic. Com a mínim, no la poden utilitzar fins que la resta dels ciutadans no puguem accedir, d'acord amb el que preveu la legislació vigent, a aquella mateixa informació. Cal incrementar la transparència. Hi ha un registre d'activitats a la qual s'ha de consignar les activitats que duen a terme els càrrecs durant els 2 anys posteriors a haver cessat el càrrec, però aquest registre, tot i que en principi és públic, és de difícil accés. L'Oficina de Conflictes d'Interessos ha de fer informes semestrals sobre l'activitat dels alts càrrecs, sobre la seva activitat, i aquests són uns informes que s'envien al Congrés dels Diputats i que no s'han publicat. Per tant, cal donar major transparència. Cal regular l'activitat del lobby. No ho he comentat, però és obvi, la major part dels alts càrrecs, quan deixen el seu càrrec, fan una activitat de lobby. El fet de que no s'hagi regulat aquesta activitat, aspecte que ha estat tractat en aquestes jornades, al meu entendre també és un dèficit important per evitar els conflictes d'interessos a les portes giratòries. Cal enfortir els òrgans d'assessorament, supervisió i control. Actualment és l'Oficina de Conflictes d'Interessos a l'àmbit de l'Administració General de l'Estat la que s'encarrega de controlar, de supervisar que els alts càrrecs, quan deixen el seu càrrec, la seva responsabilitat, compleixin amb el que preveu la normativa vigent. Però aquesta oficina ni té els condicionants d'autonomia i independència que preveuen els tractats internacionals pel que fa als mecanismes de prevenció i lluita contra la corrupció, ni tenen els recursos suficients per poder fer un seguiment de l'activitat dels alts càrrecs després d'haver deixat la seva responsabilitat. De fet, per no tenir, almenys a mi no em consta, no tenen ni pàgina web on difondre la mínima activitat ni organització. I, per tant, doncs, sembla mentida que un instrument de prevenció dels conflictes d'interessos i lluita contra la corrupció no tingui un mínim nivell de transparència sobre la seva activitat i sobre l'activitat de tots aquells que estan sota la seva regulació. I finalment, he comentat que la llei preveu un règim sancionador. És un règim sancionador que en certa mesura és molt lax, és a dir, al meu entendre no és prou incentivador per eventualment deixar d'incomplir la normativa o, per tant, no és prou incentivador perquè un alt càrrec decideixi que és millor comunicar el que està fent, és millor no influir, és millor no aprofitar dels accessos o de la informació que ha anat cultivant en l'exercici de les seves responsabilitats i, per tant, no entendre, també caldria doncs, ser més estricte en el compliment, en l'aplicació d'aquest règim sancionador i, eventualment, en valorar en el marc d'aquesta nova normativa que s'està elaborant al Congrés dels Diputats, doncs, eventualment, deia, reforçar amb més infraccions i sancions aquest règim sancionador. Moltes gràcies. Veig que és goig, 20 minuts exactes, molt bé. Veig que aquesta gent de la cosa administrativa, els terminis, ho porteu molt bé. Bueno, en nom de la llei de la transparència, haig de comentar que, i de les portes giratòries, conec el senyor Joan Queralt, de fa temps. Ell era responsable d'Opinió al periòdico i ell és col·laborador i, per tant, ens coneixem, ens hem fet favors, però no ho farem pas avui. O sigui, té exactament el mateix temps que els altres. Els presento el senyor Joan Josep Queralt, catedràtic de Dret Penal de la Universitat de Barcelona, que té 20 minuts.
Això funcionarà amb PowerPoint? Joan. Bé, bon dia. Moltes gràcies per la invitació. A mi no va ser sobtada corrent per la Diagonal, perquè no em veuria ningú mai corrent per la Diagonal. O sigui que en aquest cas no hi ha perill de contagi. El meu és més electrònicament. Dit això, suposo que la majoria de vostès no són juristes ni tan sols penalistes, m'imagino. En el qual, per vostè és un avantatge, i per mi també, perquè parlaré poc de dret penal, no es preocupin, que parlaré molt poc de dret penal, perquè quan acudim al dret penal és perquè tot el més ha fallat. Clar. És a dir, quan parlem de que s'ha de castigar tal o qual delicte, tal o qual fet, i el convertim en delicte, millor dit, és perquè totes les altres barreres han fallat. I amb el que podríem dir els delictes naturals, homicidi, robatori, violació, ara novament avortament, etcètera, etcètera, doncs potser el dret penal sigui quasi l'única barrera possible. Però amb els delictes d'estructura, que no són delictes naturals, el dret penal no és l'última barrera. Llavors, normalment, el dret penal, que seria el cirurgià o l'últim clínic abans de la cirurgia, el cadàver hi arriba mort, que és el propi dels cadàvers. Que llavors es diu... Oh, és que el dret aquí ha fallat. No, ha fallat la societat, ha fallat el poder, ha fallat els controls, ha fallat tothom. A part que sempre convé tenir professionalment algú que es dediqui a entomar, a fer de boc expiatori, i a entomar les falles, les errades dels demés. Jo, per tant, els hi parlaré de lleis, però en termes sumament generals, perquè no és la primera vegada que ho dic, no ho dic verbalment, jo ho tinc dit per escrit, de lleis en tenim moltes. I a més, amb el món llatí hi ha un pensament màgico-legal, que creiem que fem una llei i hem arreglat el problema. Hi havia 25 o 30 anys, una de les sitcoms més famoses de l'època, es deia Soap, és a dir, Culebrot, que hi havia un personatge que quan tenia un problema feia així. No hi soc. I això és el que fa el legislador. Arreglat. Clar, evidentment, no canvia. Jo faig així i no canvia res. No es tracta de fer més lleis, es tracta d'aplicar-les. Posar mitjans i després tenir una cosa que això és difícil de conrear, jo ho comprenc, que és decència. Veieu com no us parlo de dret? Avui, una anècdota, començarem per una anècdota. Avui tothom estava molt content, perquè hem llegit els diaris, una cosa fantàstica. Amb 43 segons i mig, o sigui, ja tenim una societat que a nivell normal pot mesurar els mitjos segons, amb 43 segons i mig s'han venut totes les entrades pel nou espectacle de Monty Python. Jo he pensat, aquests tenen 3 ordinadors de la NASA. Per vendre 12.000 entrades en 43,5 segons has de tenir com a mínim 3 ordinadors de la NASA. I encara, jo arribaria als 44. Qualsevol de nosaltres, si ha comprat qualsevol cosa per internet, des de bitllets de tren, d'avió, entrades de cine, teatre, es triga anant bé, que no es pengi, que la pàgina doni error, que ara t'has equivocat al teclejar la targeta de crèdit, cosa que veig que jo crec que em passava a mi, però li passa a tothom. 2, 3, 4 minuts ja amb certa pràctica. 2, 3, 4 minuts per 12.000, d'acord, simultàniament. És un cas claríssim de corrupció. Aquestes entrades no han sortit a la venda. Evidentment no han sortit a la venda. I és la corrupció que a mi m'interessa, perquè jo parlaré de la corrupció pública. Però clar, la corrupció pública
A diferència de la corrupció estrictament privada, la corrupció pública necessita particulars, perquè els funcionaris no es fan favors entre si mateixos. No té sentit. El que fan els funcionaris fan favors, utilitzo la paraula favor, que és una paraula neutra jurídicament, als particulars. Aquí l'organisme dels consumidors anglès estava mirant cap a Gibraltar segurament avui. Llavors s'ha muntat una operació absolutament especulativa. Queda bé quan els dolents són els demés, tan lluny, 2.000 quilòmetres o 3.000, però és un cas claríssim de corrupció, a més de corrupció pública. I en canvi tothom, tant a l'internet com a les ràdios, ho han donat com una gran notícia. Són fantàstics. Són fantàstics. És a dir, ens agrada que ens passin la mà per la cara, també. Es podria dir o no pensem prou. Bé, això xuta o no xuta? Són segons que descomptaré, tranquil, eh? Sembla que comença a xutar. Està en castellà perquè jo crec que la conferència en castellà, però si algú la vol en català o en castellà li puc enviar sense problema. Què és corrupció? Doncs no existeix una definició de corrupció. Això és una cosa que els que es dediquen a l'anticorrupció es preocupa molt. Però no existeixen moltes coses definides. Per què? Perquè són estructures d'acció complexa. Llavors hi ha una cosa que coneixem de sempre, que són el concurs de delictes, és a dir, una determinada acció es complementa amb diferents delictes o amb parts que no són delictives. Si creem un tipus de corrupció, segurament el corrupte en sortirà guanyant, perquè li faran un delicte més de la mida. Però vaja, no existeix una definició de corrupció ni a nivell estatal ni a nivell internacional, sigui a nivell internacional. Hi ha una descripció que s'assembla bastant al que nosaltres entenem per suborn. Però el suborn, és a dir, l'intercanvi de diners o contraprestacions econòmicament valorables per accions o omissions d'algun servidor públic, és realment poc significatiu. Hi ha moltes més coses. Hi ha moltes més coses que la corrupció, diguem-ne, mitjançant favors econòmics. Fonamentalment tenim dos grans àrees de corrupció: corrupció pública i corrupció privada. La corrupció pública és la que té lloc dins de les diverses administracions, sectors públics, agències, fins i tot sotmeses, agències públiques sotmeses a dret privat, per exemple Renfe, i la corrupció privada, la que té lloc dins de les empreses que actuen al mercat de capital privat. Llavors, una variant de la corrupció pública és la corrupció política. La corrupció política seria la corrupció pública dels alts càrrecs. Quan els senyors de Transparència Internacional, aquí capitanejats avui, representats pel doctor Villoria, fan les enquestes, fan aquestes de percepció. Llavors, hi ha molta corrupció política, però en canvi, a l'hora de la veritat, la realitat és que la corrupció és, corrupció pública, la realitat és que la corrupció és més aviat política. Vull dir, nosaltres, quan anem a una oficina pública, no hem de portar amb els papers de les instàncies intercalar bitllets de 50 euros. Si els funcionaris responen raonablement bé. Per tant, no tenim un problema de corrupció pública, tenim un problema de corrupció política, a diferència d'Itàlia. A diferència d'Itàlia. I això es veu molt bé amb totes les... Llavors, tenint en compte que no tenim una definició clara de corrupció, tenim una descripció que només contempla, el suborn. Tenint en compte que tenim corrupció pública, lato sensu, i política, que seria estricto sensu, i la corrupció privada, podem dir que la corrupció consisteix en la desnaturalització de les finalitats institucionals d'un determinat organisme, sigui públic o privat, per atendre finalitats exclusivament privades. És a dir, és la patrimonialització o apropiació o expropiació, com vulgueu dir-li,
de les institucions, siguin públiques o privades. I això requereix, per ser rellevant com a corrupció, les notes d'habitualitat, permanència i organització. És a dir, parlem de la corrupció institucionalitzada. El fet que un dia un mosso d'esquadra, per exemple, anul·li una multa per cobrar 50 euros, això no és corrupció. Això és un delicte, però no és corrupció. La corrupció és quan hi ha una xarxa de mossos d'esquadra que es dediquen a esborrar sancions de circulació. Llavors es reparteixen això. O és corrupció quan un ajuntament es dedica a contractar sempre amb les mateixes empreses sense concurs, per exemple. Vull dir, irregularitats poden haver-hi moltes. I això, per això ja estan altres branques del dret. Vull dir, hi ha alguna irregularitat, s'han fet les coses malament, si les coses funcionen bé, doncs es repara, es sanciona i ja està. Els delictes que no explicaré ara, fonamentals dels funcionaris públics, són el primer, el més important, no el més greu, però el més important, són els delictes contra el deure d'imparcialitat. Curiosament, ens fixem més en el tema dels diners, però el més important és la manca d'imparcialitat. Clar, perquè si l'Estat, quan dic l'Estat, les administracions públiques, els serveis públics, tenen algun benefici sobre altres sistemes d'organització, és que no s'han d'inclinar davant de ningú, sinó que han d'aplicar raonablement la llei davant de determinades circumstàncies. Clar, si jo tinc la sospita de que l'administració favorirà A i jo sóc B, l'administració no compleix allò que diu l'article 103 de la Constitució, perquè els hi aviso, és confidencial absolutament això que els diré. La Constitució té més articles que l'article 2, molts més. I seria bo que els comencéssim a aplicar alguns. Llavors, delictes contra la imparcialitat, el suborn i el tràfic d'influències. El primer i el tercer, sobretot el tercer, són delictes de difícil perfil, són molt vaporosos i plantegen problemes, però han de ser-hi. I, de fet, ja comencem a tenir certa i significativa jurisprudència, és a dir, que els tribunals s'han esmerçat en acotar àrees que podien ser al principi de difícil captació. I tenim uns delictes que en diem col·laterals, que hi són sempre, però són delictes instrumentals, que de vegades tenen penes molt greus. Tenim la prevaricació administrativa i judicial, és a dir, dictar resolucions injustes. Si jo, com a funcionari, he de donar un determinat ajut, ho he de fer mitjançant una resolució. Si l'ajut és injust, la resolució serà injusta. Prevaricació. Malversació de cap dels públics. Per exemple, assigno diners que no existeixen o que existeixen per finalitats no previstes. Per exemple, dic que sóc de la Casa Reial i que organitzaré la Volta Ciclista a França, el Tour de France, partint de Palma, Mallorca. Aquest any el Giro ha sortit d'Irlanda, o sigui, tot és possible. Tot és possible. I el Tour ha sortit de Londres, ha sortit d'Holanda, ha sortit d'Alemanya. Però quan es va fer això semblava una mica... I després és que el bo del cas és que no es va fer cap gestió, però algú va posar damunt la taula 600.000 euros. 600.000 euros que no eren seus. Perquè això és una altra cosa. Amb els diners que no són d'un, un és més generós sempre. I tenim les falsetats. Clar, es creen expedients falsos, es fa tot del principi de la creu a la data, tot és fals. És a dir, l'expedient no existeix, el concurs no existeix, els pagarés no existeixen. Els que ens hem dedicat professionalment a això, de vegades hem vist l'expedient, allò que demanem a l'expedient administratiu, l'expedient administratiu literalment és només una carpeteta que posa expedient administratiu, dins no hi ha res. Bueno, almenys s'han estalviat la falsificació en document públic. Bé, els instruments dels que disposem, els instruments punitius dels que disposem, són, des del punt de vista, poc satisfactoris. El primer, que està previst per la major part dels delictes que he dit, no per tots, però per la major part, per exemple, suborn i malversació, és la pena de presó. És la pena de presó. Llavors, la gent està molt contenta quan algú va a la presó.
Molt contenta. Pagar, no parlem de justícia, parlem de venjança. Això és molt important, és una reflexió no solament en aquest camp, sinó en altres camps de fer. Posaré un cas. Ara, quan aquest judici que hem tingut ara dels exdirectius de Caixa Penedès, no van a la presó. 70 euros diaris, calculin el que costa anar a la presó. Aquests diners ens hem estalviat. Han tornat els diners i tenen una condemna penal perquè no se'ls ha perdonat. Amb la conformitat, un accepta els fets. Hi ha una sentència condemnatòria que genera antecedents penals. I en aquest cas han quedat apartats del sistema financer i mercantil pràcticament de per vida, perquè alguns ja són prou grans que no tornen mai. Ens tornen els diners, no es costa diners i ens estalviem a la segona instància, escolti, utilitarisme. Per tant, la pena de presó per aquests delictes, pels delinqüents no violents, no sempre és la millor mida. El que fa mal a aquest tipus de delinqüent de caràcter econòmic i ideològic és la pasta. I dels diners. El problema que té ara Urdangarín és que no té els diners. Aquest és, o que és un garrepa, una de les dues coses. Diguem-ne 50-50, pel que conem del cas. Jo què trec de que Messi vagi a la presó? O si fos un del Madrid me'n seria igual, però Messi no. Paga, ja s'apanyaran, però vull dir que el diner mata el diner. És una pena, una condemna. Ja m'està bé. Genera antecedents penals, eh? Vull dir, clar. Llavors, no sempre, per segons quins delictes, la pena de presó és la més adient. A part de que tenim un abús, avui em referiré moltes vegades a tu perquè tu ja tens un pas important per a les administracions i ho sap perfectament, que la pena de presó no és sempre la pena més adient, ni la pena més efectiva. Podríem explicar casos, però no es tracta aquí d'això. Diu, per un any de presó m'estalvio 300, parlo de pessetes, m'estalvio 400 milions de pessetes. Economia d'opció. Economia d'opció. El comís, el decomís, els guanys s'han sempre, amb tots aquests delictes, s'haurien de reconvertir. És a dir, identificar i tornar-los, si són públics, a la caixa pública, si són privats, perquè poden ser privats, a la caixa privada. I només està previst per molt pocs delictes d'aquestos de corrupció. És a dir, des del punt de vista jurídico-criminal, el que és necessari és fer mal allà on fa mal. I torno a repetir, el delinqüent formalment econòmic, o materialment econòmic, perdó, el que li fa mal és la cartera. El que li fa mal és la cartera. Tenim mal equilibrat penes privatives de llibertat, però en canvi tenim poc desenvolupat les penes restrictives de drets. Per una banda, perquè està poc prevista, hi ha moltes formes de sortejar-ho. Per exemple, amb la contractació de l'Estat està prohibit que contractin els que estan condemnats. Com els registres d'un malament, l'article 60 del reglament diu que bastarà amb una certificació de l'interessat de que no està condemnat. Això sí que és autogestió. 5 minuts. Perdó? 5 minuts, molt bé. I anem a una insuficiència de l'execució d'aquestes penes, perquè vostè, per exemple, pot estar condemnat com per exemple arquitecte municipal Hospitalet i poder exercir a Barcelona. Per parlar de delictes d'urbanisme, per exemple. No? Perquè el sistema famós de registres, el famós de registre d'antecedents penals, està portat de forma absolutament lamentable. Passem a això, que no, ja veig, passo als... Llavors, faig ràpidament unes propostes. Va, la primera, comprenc que els emocioni la meva intervenció, però tampoc hi ha per tant, eh? Sí, vull dir que
Eh? Vull dir que no... Truquem un sanitari, serveis... Eh? Bé, això és un minut, eh? La interrupció és un minut. Per motius sanitaris. No, perquè no està al camp de futbol, està a la grada, i per tant és un problema a la grada. Si recorden, al principi he dit que la corrupció és institucional. Per tant, un delicte pel qual ara es comença a acusar, però no s'acusava abans, és o associació il·lícita i ara organització criminal. Però abans teníem el delicte d'associació il·lícita, que no s'acusava mai. Aquest és un delicte que fa mal, també, perquè ens assegura 5 anys de presó d'entrada. És a dir, no està, ja comencem a parlar, ja comencem a parlar bé. S'ha de fomentar la col·laboració. S'ha de fomentar la col·laboració dels presumptes implicats. Això s'ha de tenir en compte amb la pena i no ens hem d'escandalitzar. Aquí el dret, el sistema, ha de complir una funció clarament utilitària. Màxima efectivitat a menor coste. Això és essencial. No estem parlant d'interessos vitals, estem de vitals personals, estem parlant d'interessos vitals col·lectius, però que es poden, la reparació, l'exemple, poden tenir aquí els caràcters simbòlics, tenen un paper molt important. Per anar a aquestes dues altres qüestions que ja hem parlat abans, la combinació de penes privatives de llibertat i penes privatives del dret i el decomís, el que falta, i no ho tenim, és una investigació efectiva del patrimoni del subjecte. I la llei no d'ara, de sempre, preveu que això es pugui fer al final de la causa. Pensin al cas Turisme, 19 anys. Clar, al final de la causa, investigar el patrimoni dels que acabem de condemnar en ferma després de demanar indults, de patrimoni, si queda alguna cosa, doncs el fum. És un aspecte essencial. No cal reformar res, no cal reformar res, cal fer-ho. Clar, per això no hem de desmuntar les unitats de policia judicial i d'Hisenda que estan escrites als jutjats, que és el que el govern actual està fent. Pensin vostès que la inversió en justícia ha passat del 2011 de 90 euros per habitant i any a 25. Amb això està tot dit. Llavors, mentre no tinguem una investigació per a la responsabilitat civil efectiva, no tindrem res. Mides extrapenals. Independència real dels controladors. Els controladors, com abans ha explicat el senyor Cerillo, són inefectius i sobretot són duts per personal no independent. O quan són formalment independents, com el Tribunal de Comptes, és el Tribunal de Cuentas, cuentas con mi primo, cuentas con mi hermano, cuentas con mi mujer. És a dir, hem vist que el 10%, més del 10% són parents. Una casualitat. Però és que malgrat que ho proveix la seva llei del Tribunal de Comptes, hi ha més personal no funcionari que personal funcionari, i ho proveix la seva llei. Perquè està pensat, el disseny és només quan un està al Tribunal de Comptes, només es funciona al Tribunal de Comptes. Això de serveis especials no hi ha, és una posició específica i un es queda allà precisament per evitar els interessos. Però és igual, el Tribunal de Comptes, que ha de regular la legalitat de la contractació dels altres, és el primer que salta la legalitat amb l'hora de contractar el seu personal. Per tant, no es pot dir que siguin independents. Últim minut. Els controladors han de donar compte de la seva feina. Intentin vostès trobar els informes anuals de tots els controladors, que n'hi ha molts. Intentin vostès trobar-ho. Però no només són aquests que venen aquestes lleis noves, sinó jo vull saber quina és la memòria d'activitats de l'interventor de l'Ajuntament de Barcelona, que és un controlador. On està la memòria de l'interventor de l'Ajuntament de Barcelona o de Torredembarra, per posar un que està ben a prop d'aquí? O de la Diputació de Barcelona? O la de la Girona? O la d'Almeria? M'és igual. On estan aquestes memòries? Clar, perquè quan pensem controladors pensem grans organismes amb grans corones. No, no, no. Aquests organismes ja els tenim. Alguns centenaris. Centenaris. I després una cosa que els meus companys de dret administratiu i dret públic no tenen clar, que seria l'aplicació de mesures cautelars davant d'informes negatius. Ara, el que fem és, quan tenim un informe negatiu, es posa dins de la carpeta i es passa. És a dir, quan hi ha un informe negatiu, els informes de legalitat haurien de ser, com a mínim, suscitar un expedient de suspensió de la tramitació d'aquell acte administratiu. I com em retiren l'ús de la paraula, doncs aquí acabo. Gràcies. En el cas de la Caixa Penedès tinc un dubte que és una paradoxa.
No sé si que s'hagin condemnat i hagin reconegut la pena és motiu de celebració, perquè la família d'un dels condemnats fabrica cava, amb el clar, si a sobre fomentes el negoci de la família a base de celebracions, no sé si és el més adequat, la veritat. No m'he enterat de res. No. És que té molt mal so, això. Se sent molt malament. Deia que en el cas, micro, en el cas del Penedès, sí, celebrar que els han condemnat favoreix a una de les famílies dels condemnats perquè fabrica cava. Fabrica cava. Ah. Llavors, sortir a celebrar amb cava que han condemnat a un senyor que fabrica cava, no sé si és el més... Ho cobrarem amb IVA. Impost especials. Vale. Anem un puntet retreçats, per culpa meva, ho reconec. Té la paraula el senyor Juli Ponce, catedràtic de dret administratiu de la Universitat de Barcelona. No cal anar tan de pressa, tampoc, vull dir que... Clar, ara... Ja compta temps de la meva intervenció. Estic creant ambient abans de... Bé, bon dia. Abans de res, gràcies per la possibilitat d'estar aquí avui, gràcies a l'organització. És un plaer estar aquí, és un plaer estar amb el senyor moderador i amb els meus col·legues que m'han precedit en l'ús de la paraula. Jo el que els voldria explicar en aquests minuts té a veure, complementa, en part, o així almenys ho hem intentat, el programa La Taula Rodona, té a veure amb qüestions que ja han sortit, però des d'una altra perspectiva. La meva intenció és parlar-los de temes regulatoris, en primer lloc, temes regulatoris no dels lobbies, sinó dels decisors públics, dels que prenen decisions públiques. Jo crec que els temes regulatoris, jo coincideixo amb el professor Queralt, tenim, i alguna cosa diré després, tenim moltes lleis i males lleis, un problema de qualitat normativa, però moltes vegades canvien molt les lleis perquè no canviï l'essencial, l'important. Jo intentaré posar alguns exemples aquí. Jo crec que la qüestió regulatòria no esgota el tema, per suposat, el tema del que parlem ara, però sí és un component important. Hi ha un altre component que té a veure, ho deia el professor Queralt i ho deia el professor Cerrillo, d'una manera o una altra, amb la decència, amb la formació, etc. Jo sí crec que és possible conrear aquests camins i per lo menys a la universitat ho estem intentant amb algun curs específic, però ara no, avui no em porto això aquí. Jo parlaré d'una perspectiva de prevenció, no de repressió, de persecució. Per tant, no parlaré ni de dret administratiu sancionador ni de dret penal. El dret penal, deia el professor Queralt, se li ha entès bé que era una espècie d'enterradors de morts, una cosa semblant. En canvi, és un dret, i els juristes penalistes és un dret interessant. Tots els estudiants volen ser penalistes. Error. Pocs estudiants volen ser administrativistes, perquè nosaltres no som els enterradors dels morts, però tenim una fama d'enterradors i de ser avorrits notable. Jo crec que el dret administratiu no té per què ser avorrit. Jo els intentaré explicar ara com té que veure, tot depèn del llenguatge, ho deia el professor Costes, tot depèn del llenguatge. Si parlem, ara parlarem de policy makers, de procés de presa de decisions,
de desenvolupament de polítiques públiques. Jo el que aportaré és un dels elements que aporta la regulació, que és la formalització i l'otorgar formalització, seguretat jurídica i protecció de drets, perquè del que també els hi parlaré ara és de drets. De drets humans, si volen dir-ho d'aquesta manera, d'obligacions jurídiques públiques. Jo parlaré de conflictes d'interès, clar, en el sector públic. I els hi diré d'entrada una cosa que no sé si sabien abans de venir aquí, segur que sí, però ara ho podem refrescar, que és el fet que vostès, per ser ciutadans de la Unió Europea i trobar-se a Catalunya en aquests moments, gaudeixen del dret a una bona administració. Suposo que això els hi ha alegrat el dia. I quan surtin d'aquí el que es tracta de veure és, i ara seriosament, què significa exactament això, perquè jo els hi parlaré de dret a una bona administració i obligacions jurídiques, què significa això i quin impacte té en la qüestió dels conflictes d'interessos. Ho faré d'una forma molt pragmàtica i concreta i, de fet, malgrat ara plantejar-los algunes coses i recuperar alguna idea, acabaré la meva exposició parlant-los de quatre aspectes per complementar el que han dit els companys. No? Jo intentaré raonar-los com les obligacions jurídiques que deriven del dret a una bona administració que tots tenim tenen importància respecte a mecanismes de prevenció de conflictes d'interessos. Agafaré en primer lloc la pedra de toc dels regals per parlar-ne una mica. En segon lloc, de temes d'abstenció i recusació per justificar-los que jo crec que la regulació que tenim és millorable. Després els hi parlaré molt breument d'incompatibilitats per explicar-los que hi ha marge per dissenyar organitzativament, aquí el llenguatge també varia, no? Una infraestructura, els administrativistes parlarem d'un disseny organitzatiu que acompanyi el règim d'incompatibilitats i permeti prevenir els conflictes d'interessos. I en quart i darrer lloc els hi parlaré del tema de la motivació, de la justificació de les decisions dels decisors públics, per dir-los que també tenim un camí a recórrer. Bé, a darrere meu, mentre jo anava xerrant, apareixien les paraules del ja desaparegut Joan Prats, on deia precisament que el menysteniment o el desconeixement de qüestions jurídiques, que no solucionen la vida, i de qüestions jurídiques no penals, sinó prèvies de prevenció, pot explicar qüestions que estan damunt de la taula. Jo tornaré, si ahir el professor Costas començava amb, diríem, a la seva primera conferència inaugural, començava fent ús d'una espècie de fórmula, és a dir, acabava la seva ponència com un divertimento acadèmic, deia ell. Jo recupero el divertimento, no sé si acadèmic o no, i recupero la qüestió de les fórmules. Hi ha una clàssica que és ben sabuda sobre què significa el que és la corrupció i que coincideix amb la que el professor Costas ahir va fer servir més o menys. I per tant la meva tesis, d'aquests pocs minuts que puc estar amb vostès avui, la meva tesis és que si volem reduir la corrupció, que està íntimament lligada als conflictes d'interessos, és veritat que un conflicte d'interès no significa corrupció automàticament, però freqüentment un conflicte d'interès real pot conduir i condueix a casos de corrupció. Si volem reduir la corrupció, hem de tenir en compte que la discrecionalitat en l'exercici del poder públic, deia ahir el professor Costas, caldria reduir-la. Jo dic sí en la mesura del possible. La discrecionalitat té a veure amb la gestió dels afers públics. Si no, no en tindríem ni política ni gestió si no tinguéssim àmbits on prendre decisions entre alternatives. No? Acceptant que hi ha discrecionalitat, jo crec que precisament les obligacions de bona administració, com veuen a la part inferior de la pantalla, acompanyades de transparència i de participació, també dels lobbies, però de forma transparent, jo crec, per tant, la injecció d'aquestes obligacions de bona administració són rellevants i és avui en el que jo em concentraré. Per no haver de tornar a passar no sé quantes diapositives, així. El problema és que no les passava d'aquesta manera o jo no sabia fer-les passar. L'estructura és molt senzilleta de la meva exposició, té bàsicament dos parts, acompanyada de les reflexions finals pel debat o els comentaris, que també són d'interès, finals.
En primer lloc, els hi acabaré d'explicar o de refrescar la memòria de què és cert. Tenim un dret subjectiu, en els termes que ara veurem, a una bona administració. Què significa això en termes d'obligacions jurídiques pels gestors públics? En segon lloc, aplicarem aquestes idees en l'àmbit dels conflictes d'interessos i agafarem aquests quatre punts i farem aquestes reflexions que els hi deia al final. Bé, la idea del dret a una bona administració, que alguns parlen d'un nou dret, d'un dret d'una nova generació, és relativament desconegut, curiosament, encara que ja fa dècades, ara els explicaré, que ja s'està aplicant davant de conflictes no penals, encara que en l'àmbit penal la protecció del bé jurídic dels delictes connectats o realitzats per funcionaris públics s'ha explicat en uns termes, o s'està explicant en uns termes molt semblants a l'existència d'obligacions de bona administració, de bon funcionament, doncs ja fa dècades que s'està aplicant en conflictes concrets. I la idea és molt senzilla, encara que revolucionària, és dir, quan un gestor públic té discrecionalitat per decidir en l'àmbit que sigui, m'és igual. Els més sensibles, com ja sabem, autoritzacions, concessions, subvencions, urbanisme, quan hi ha discrecionalitat, no es pot fer qualsevol cosa de qualsevol manera. I això és una cosa que als gestors públics els costa d'entendre. Si a mi m'han votat, pensem en càrrecs electes, ostres, que no podré jo fer, tinc la legitimitat. Doncs la resposta és sí, té la legitimitat democràtica, però això és un estat de dret i entre d'altres drets tenim recorregut el dret a una bona administració. Això significa que existint discrecionalitat, aquesta discrecionalitat, hi ha una obligació jurídica d'exercir-la correctament. Correctament. Perquè és important pel país i pels països el bon exercici de la discrecionalitat. I és important que no existeixi ni mala administració negligent ni mala administració dolosa, que és el cas de la corrupció. Això que sembla evident s'ha anat reconeguent cada vegada més, si parlaria de paradigmes i de legitimacions i de manera d'entendre el comportament administratiu, que ara no és el cas. El cas és que a poc ha calat. Tenen darrerament una sentència del Tribunal Suprem, va calant. Encara costa, però va calant. Hi ha obligacions de bona administració. Tenir discrecionalitat no significa fer qualsevol cosa de qualsevol manera. Diverses sentències. En definitiva, la idea és que el dret administratiu, aquest dret tan avorrit, que no té tant glamur com el dret penal, no només és un dret per lluitar contra les immunitats del poder, que ho és i ho ha de ser, sinó també és un dret per aconseguir, el que ens porta avui aquí, la bona gestió dels conflictes d'interès. Perquè el que li interessa al dret en general, al dret públic, és la qualitat del comportament i la inexistència de mala administració. Salto ràpidament, i això és molt, molt fàcil, el que és el reconeixement jurídic internacional del dret a una bona administració. Crec que l'organització té la ponència, per tant, si algú té interès, hi ha links interessants, més el que jo digui, hi ha links i reproduccions de sentències. No? A nivell global, a nivell iberoamericà, nord-americà, d'una manera o altra, la idea de bona administració està reconeguda en el dret públic europeu, per suposat, tant a nivell de Consell d'Europa, hi teníem un representant, com Conveni Europeu de Drets Humans, la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, potser alguns els hi sonarà, sinó que sàpiguen que com a ciutadans de la Unió Europea tenen dret a que els seus assumptes siguin tratats de forma imparcial i equitativa. I, per suposat, això ha donat lloc a jurisprudència a nivell de la Unió Europea, que jo salto amb, no sé si amb elegància, però amb tota tranquil·litat. Els diferents estats de la Unió Europea està reconegut aquest dret, és el cas italià, després hi tornaré per una altra cosa, també a Espanya a nivell constitucional, i això ha passat a estatuts d'autonomia, a diversos estatuts, que també puc saltar tranquil·lament, fins a arribar al català, ja que estem aquí, m'aturaré 10 segons en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Vostès, com a ciutadans catalans, tenen dret a una bona administració. Això ha passat també a legislació diversa, entre d'altres, treballin o no l'administració, la llei que regula les relacions entre els ciutadans i les administracions a Catalunya, hi ha un dret, un article dedicat al dret a una bona administració, l'article 22, i ha donat lloc ja a nombrosa jurisprudència del Tribunal Suprem, que ha parlat de motivació,
del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, també, i els hi poso aquest exemple d'una sentència de novembre de 2011, casos reals, conflictes específics, amb utilització del dret a una bona administració i les obligacions jurídiques de bona administració. La jurisprudència és gran, també en tema regulatori, on els lobbies tenen un paper important, doncs la importància de respectar aquestes obligacions jurídiques. No? I quines són aquestes obligacions jurídiques? Va. Aquestes obligacions jurídiques bàsicament consisteix en un deure jurídic de diligència en la presa de la decisió pública i de tenir en compte de forma imparcial i equitativa tots els interessos, tots els fets i totes les regles de necessària aplicació a través d'un procediment de presa de decisions degut i a través d'una motivació, justificació de la decisió deguda, així com una organització administrativa que permeti aquesta bona administració. Per tant, procediment vinculat amb expedient i que l'expedient no estigui buit, nombrosa jurisprudència del contenciós declarant vulneració de l'obligació de bona administració si obres l'expedient i et trobes un full, perquè allà no hi ha ponderació de res. I per tant, des de la perspectiva prèvia, doncs això té conseqüències jurídiques. Procediment amb expedient, motivació i organització administrativa són els instruments, són alguns dels instruments, ja em centro aquí en aquests, per a garantir aquest dret que tenim tots a una bona administració. És una nova manera de mirar el comportament administratiu. Per tant, vostès baixin al gestor seu de referència, o si són vostès gestors, i interioritzem tots. Tinc una obligació de bona administració, tinc una obligació de bona administració. I els ciutadans tenen un dret, i aquest dret el poden exercir davant dels tribunals. I a més hi ha mecanismes tècnics de bona administració. Bueno, és una cosa que està ja calant, a fora molt més que aquí, té impactes en moltes qüestions, jo m'ho saltaré, que estem fent recerca, això no té importància, i acabo en els pocs minuts que em queden a un minut pràcticament per àrea perquè vegin una mica l'aplicació concreta d'això que els estic dient. En matèria de conflictes d'interessos, que no és el mateix però que està diríem, intrínsecament lligat, com deia abans, amb la corrupció i amb el tràfic d'influències, en matèria de conflictes d'interessos, torno a passar per l'esquema, ara potser entenem una miqueta millor. No volem corrupció, per tant, acceptem que ha d'haver-hi discrecionalitat. Això és la política i la gestió pública, però l'acompanyem de deures de bona administració, de transparència i de participació. Jo he seleccionat quatre mecanismes per explicar-los una mica en fi, com pot funcionar això de la bona administració. El primer mecanisme... Per cert, he de dir també que en el projecte de llei de transparència, accés a la informació i bon govern, en proposició de llei que està ara al Parlament de Catalunya, hi ha un títol dedicat al bon govern, que és un concepte diferent, ara no hi entraré, i dins d'aquest títol hi ha un capítol específic sobre la bona administració. Per tant, hem de veure com acaba, perquè pot tenir interès en qüestions que estem parlant ara. No? Tema dels regals, abstenció i recusació, incompatibilitats... i alguna altra coseta. Bé, sobre codis, el meu company Agustí Cerrillo ja n'ha parlat, jo no insistiré, ell té un magnífic llibre que acaba de publicar sobre el principi d'integritat dins de la contractació pública per Aranzadi, publicat, jo el recomano la lectura, ell tracta ja... Jo el que vull dir és que ell ha dit una cosa important, i és que els codis haurien de concretar allà on no arriba la legislació. Jo estic totalment d'acord. El problema és que, no sé si ell estarà d'acord, ho podem deixar per després, a casa nostra, a Espanya, això no, i a Catalunya, això no és així. Els codis no concreten. Ve que el moderador mira el rellotge, la qual cosa em posa en alerta. Queda algun minutet? Queden 5 minuts. Sí. 5 minuts, bueno, de sobres, llavors. Gràcies. Doncs a casa nostra això no succeeix. Els codis, això ho podem debatre també, en la meva opinió, els que hi ha fins ara, a nivell estatal tenim l'acord de 2005 de govern, en fi, l'estatut bàsic de l'empleat públic, són acumulacions de principis genèrics que no baixen realment i no segueixen recomanacions i orientacions que ens donen a nivell europeu. Per exemple, el propi Consell d'Europa té una recomanació amb una annexa de codi que a mi em sembla molt interessant. No? Jo crec que estem encara
lluny d'assolir aquestes possibilitats. En l'àmbit de Catalunya no tenim encara un codi d'empleats públics, diferent de l'Estatuto Básico de l'Empleado Público, però sí un codi dels càrrecs de la Generalitat. I ara la proposició de llei esmenta la necessitat que existeix. Jo crec que el codi no serà un instrument de bona administració, que ho pot ser, que ho ha de ser, si no va acompanyat del que s'acostuma a dir en la literatura habitual, la infraestructura ètica, per un modest administrativista avorrit, el disseny organitzatiu i de personal adient, per dur a terme, primer, que el codi estigui redactat en concreció i després que sigui acompanyat en la seva aplicació. No? Això en països del nostre entorn que persegueixen la bona administració de forma preventiva, com als Estats Units, on hi ha una oficina d'ètica i una sèrie d'agents assessors en matèria d'ètica, o a Itàlia, on hi ha ja responsables des de 2012, responsables dins de l'estructura administrativa de corrupció, doncs tenim exemples que podríem acompanyar. No? En fi, per tant, els codis són un element de la infraestructura i ha d'haver-hi un cos que acompanyi aquests codis. Tot el que jo dic, jo crec que s'exemplaritza bé amb el tema dels regals. Els regals jo crec que podem discutir, però la regulació actual, per exemple, de l'Estatuto Básico de l'Empleado Público, que és la mateixa o molt similar a la de l'acord de govern estatal de 2005, és bastant desafortunada. I ens diu que es poden acceptar regals quan un codi esperaria que digués, ara el codi ens dirà, no? O establirà, doncs es diu usos habituales, sociales i de cortesia. Clar, en societats plurals i complexes democràtiques com les nostres, jo no sé quins són els usos sociales habituales i de cortesia. Probablement, a més, el senyor Bárcenas té uns usos socials habituals i de cortesia i nosaltres, modestos professors d'universitat, en helicòpter. Llavors, jo crec que aquí, home, havia estat una bona oportunitat. La llei 19-2013 no ha aprofitat per avançar una mica més. En fi, jo crec que aquí el codi hauria de prendre la decisió. Escolti, o prohibeixo tots els regals, o permeto tots els regals, o limito els regals. Alguns codis a Itàlia, per exemple, i altres països ho fan per llindars. No? Bé, prengui la decisió que prengui, però acompanyi a l'empleat públic per prevenir el conflicte d'interessos i dissenyi-li un protocol perquè quan rebi alguna cosa, què faig? Vaig al meu... És a dir, tot això ens falten aquí eines de bona administració que ja tenim disponibles. No? La segona és el tema de l'objectivitat, la bona administració. Un element de la bona administració és l'objectivitat i la imparcialitat. Jo no puc dir-ho si més. Deixo damunt de la taula que la regulació d'imparcialitat que tenim a les lleis de procediment habituals de tota la vida a Espanya i a Catalunya, en el meu parer, no és suficient. No és suficient perquè no permet impugnar sobre la marxa el problema d'imparcialitat. T'has d'esperar que prengui la decisió. Com que t'has d'esperar que prengui la decisió? Però si li estic dient que no és imparcial. No, vostè s'espera que prengui la decisió i llavors la discuteix. A mi em sembla absurd. I diu que la decisió que es prengui al final pel sol fet d'haver-se pres per algú que tenia un conflicte d'interessos i que no es va abstenir, no és per se il·legal. No és per se il·legal. I llavors li cau la càrrega al ciutadà que rep la decisió d'haver de demostrar... No, escolti, no. El que hauria de dir la llei és que, en principi, si algú s'hauria d'haver abstingut i no s'ha abstingut, la decisió que pren, en principi, és il·legal, llevat que, a través de les obligacions de bona administració, justifiqui en l'expedient i en la motivació perquè no es va abstenir. Penúltima, incompatibilitats i conflictes d'interessos. Bé, aquest és un tema molt ampli, jo no puc aturar-me ni m'aturaré. Aquí, que cal una millor regulació, jo crec que és evident. Fa molts anys ja que, per exemple, l'informe de la Comissió d'Experts de l'Estatuto Básico ja ho va dir, que calia millorar la regulació d'incompatibilitats, que en alguns casos, en el desenvolupament d'algunes funcions, enllaça amb el que deia el professor Costas ahir, s'ha dit avui, és dir, concessions, autoritzacions, subvencions, autoritats reguladores, s'hauria d'endurir la incompatibilitat? No s'ha fet res de tot això. Al revés, l'exemple dels advocats de l'Estat que ha posat el meu col·lega Cerrillo és un exemple de que no s'està endurint, s'està en tot cas... afablint o estovant, podem discutir-ho. Vull dir que sabem on estan, diríem, els llocs per apretar. No? Hauríem d'anar al que és el cas italià, per exemple. A Itàlia els polítics no poden exercir potestats administratives. Ho diu la llei. Des de 1992, a través d'un paquet de normes diverses, la idea és que l'exercici de funcions administratives, de potestats, està reservat a persones que tenen la condició
de funcionaris, simplifico ara, els dirigents. Veig que, no sé, hauríem d'anar cap al model italià i acabo amb el tema de, organitzativament, subscric tot el que ha dit el meu company Cerrillo, simplement dir que pel que fa a l'oficina de conflictes d'interès, ell ho ha explicat molt bé, el projecte de llei estatal reguladora, que ell també ha citat, no estableix ninguna novetat, però jo també pensaria en termes catalans. Qui gestiona els conflictes d'interessos relacionats amb incompatibilitats a l'administració de la Generalitat de Catalunya? No pensem només en l'oficina d'interessos de conflicte de Madrid, no, no, a casa nostra. Qui gestiona? La resposta és que ni tan sols hi ha una oficina de conflictes d'interessos, ni amb independència ni sense independència, i una gestió purament interna, on jo crec aquí i allà el que caldria és precisament distància d'influències polítiques de torn i, per tant, aplicar una tècnica que els administrativistes coneixem bé, que és les administracions independents, etc. Sobre la motivació, jo crec que no està prou regulat el deure de motivar en diversos casos i jo crec que en el cas de conflictes o potencials conflictes d'interessos hi hauria d'haver-hi un deure especial de motivar, de justificar les decisions administratives, com es fa en altres casos. Acabo. Sí, esclar, sí. Ja he acabat. Tinc les idees finals, que són les idees força, vostès llegiran si volen dir. I una última cosa, amb el permís del senyor moderador, simplement. Dir que si tenim un dret a una bona administració, hi ha obligacions jurídiques de bona administració, hauríem de tenir la possibilitat d'exigir les obligacions jurídiques de bona administració. El problema que tenim, i deixo això pel debat, és que donat el joc tècnic, avorrit, de les legitimacions per discutir les preses de decisions públiques, si un no està legitimat, si un no es veu afectat per la decisió pública amb conflicte d'interès adoptada, no pot discutir aquesta decisió. De tal manera que una concessió o una autorització concedida amb conflicte d'interès només podria ser discutida pel que ha rebut l'autorització, cosa improbable, o per algun dels que han concorregut amb ell per obtenir-la, cosa també improbable perquè ja saben el que els passarà en el futur. Llavors la meva pregunta és, s'hauria d'establir una acció pública, una acció popular en matèria d'obligacions jurídiques de bona administració, de tal manera que qualsevol ciutadà pugui discutir la manca d'expedient, la falta de motivació, la manca d'imparcialitat? Ho deixo damunt de la taula. Gràcies per la paciència. Gràcies. Bé, com que m'agrada aprendre coses, l'expressió aquesta d'usos habituals, socials i de cortesia, em suggereix que, com que hi ha un director, que és el senyor Villoria, que és el que farà les conclusions, el nostre ús habitual, social i de cortesia, és acabar en el temps que estava marcat, que falten en aquests moments 5 minuts. Per tant, jo proposaria que es puguin fer 3 preguntes, recorden el concepte de pregunta, no? Frase entre interrogants que dura 15-20 segons. Gràcies. Aquí hi ha la primera. No, jo volia contestar-li, tenir un intercanvi amb el senyor Agustín Carrillo, perquè hi ha hagut alguna cosa que m'ha semblat... Disculpi, són preguntes. És que si no és intervenir a vostè i ens queden 5 minuts. He quedat que féssim preguntes, sisplau, no intercanvis. Home, estic introduint, però bueno. No, en quan parlava de les portes giratòries, a veure, em semblava que potser estàvem parlant d'una cosa en què era una mica massa exagerat com ho ha presentat. O sigui, a mi em preocuparia més la professionalització. Dic, una persona que va a l'administració pública realment vagi per aportar alguna cosa. No que en aquests casos i que tingui una professió i quan surti d'allà torni a la seva professió. Perquè si no, al final jo he sentit moltes vegades dels càrrecs que m'han dit és que ja he après molt a l'administració durant aquest temps. No, si un senyor no hi té d'anar a aprendre a l'administració del càrrec, té d'anar a donar un valor afegit i per tant aquest senyor ha de ser un professional. A mi em preocuparia més, que ja ho he sentit alguna vegada, en un cas que me'n recordo que un senyor que era pastisser amb molt honor per la seva professió i havia passat 20 anys fent d'alcalde i regidor, em deia, no, ja no tornaré a aquesta professió, perquè ara hi ha après moltes coses d'economia, de tal. Això em preocupa a mi, no l'altre. Per tant, el dels portes giratòries no tenim de perdre, que tenim de confiar també en la professionalitat de les persones. Vull dir, hi ha un exemple clar. El senyor Fiol,
Figo se'n va anar del Barça al Madrid. Ningú pensàvem que el Figo el primer dia que jugués amb el Madrid aniria a la porteria del Madrid a fer un gol contra el Madrid. Vull dir, per què? Perquè era un senyor professional. I això també és el mateix. Perquè si no podem caure una mica en la temptació d'una mica la pel·lícula aquella, el Minority Report, en què del, que protagonitza el senyor Tom Cruise, que diu, escolta, mira, la intenció de cometre un delicte potser que farà un delicte i ja és punible. No, jo crec que això es trobarem amb un 80%, ai, amb un 90% de possibilitats que no serà així, que hi haurà la professionalització. Sisplau, gràcies. Et quedes amb la pregunta, que no és pregunta, és una reflexió, si no estem exagerant amb la preocupació per les portes giratòries. Següent pregunta. Una pregunta breu al... el catedràtic Josep Queralt, molt breu, és això, una pregunta interrogant, tal com deia el senyor moderador. Hem parlat molt aquests dos dies de la transparència. Llavors, la meva pregunta seria una bona pregunta. No seria, d'acord, diguéssim, aquests principis de la transparència, el moment a hora d'acabar amb els aforaments? D'acord. Los aforados. Incorporar els aforaments en els codis de bona conducta. L'excés d'aforaments. Tercera i última. Ostres, sí que he estat abusant. No, podeu fer una altra pregunta. No hi ha més preguntes? Aquí davant. Això és ja com les subhastes. Vinga, adjudicat. A la senyora de la Brusa. Pregunta, Sí, muy directa. Para el profesor Cerrillo, ¿cómo plantearía la regulación del lobby, ya que ha dicho que es un punto muy importante para mejorar la transparencia y la integridad de la actividad del lobby, prevenir los conflictos de intereses en las puertas giratorias? ¿Cómo plantearía esta regulación? Gracias. Com que vull dir, el senyor Villar ja hauria d'intervenir ara, si ens deixa 3 minuts de cortesia. Quarto árbitro dice que sí, 3 minuts. Cinco o diez no, que aleshores jo faig el ridícul i aquí hi ha el senyor Batlle que no ho deixarà fer. Hi havia una intervenció primer del senyor Queralt, que hi havia una pregunta sobre el tema fonaments i després les altres dues anaven per tu. Doncs vinga, endavant. Bé, els aforaments són un obstacle per la transparència, en part sí, sobretot quan no són els aforaments per jutges i fiscals. El 70% dels aforats són jutges i fiscals a Espanya, però que de fet no, l'aforament no impedeix el seu judici. El tema és quan l'aforament es trasllada de jurisdicció i es posa al Tribunal Suprem. Però el Tribunal Suprem no és un òrgan, és manifestament incapaç per moltes coses, però sobretot per instruir o per fer qüestions civils, que tindrem per primera vegada a la història un aforat civil, en primera instància. Vull dir, l'òrgan no s'adapta a la funció que se li assigna i dificulta els mecanismes de control jurisdiccional. Aquí és on pot haver-hi el forat perquè es coli la manca de transparència, però per la resta de forats que són els... No. Una altra cosa és si els jutges fiscals han d'estar forats. També s'ha de dir que Espanya és l'únic país on hi ha acció popular. A cap altre país que no hi ha forats, no hi ha acció popular i els fiscals estan callats sota les pedres contra els jutges fiscals. També s'ha de dir això. Vull dir que a l'aforament jo distingiria aquestes dues zones, polítics i jutges i fiscals. Gràcies. Bé, per part meva, i de forma molt sintètica, perquè les dues preguntes ens podrien donar lloc a una recessió com la que hem tingut fins ara, comentar que, al meu entendre, no penso que ens estiguem exagerant o que estiguem fent un problema massa gran. Simplement estem identificant un àmbit que, si no gestionat adequadament, pot donar lloc al sorgiment de conflictes d'interessos. I, per tant, és, a meu entendre, molt important poder prevenir aquestes circumstàncies. I la manera de prevenir-la és a través d'alguns dels mecanismes que he anat comentant. En relació als conflictes d'interessos, és freqüent que s'observi una diferència entre els casos reals, els casos percebuts i els casos coneguts, no? I per tant, doncs, probablement també cal adequar els mecanismes als casos efectivament existents i no únicament als casos percebuts, que moltes vegades són molts més dels que efectivament s'estan produint.
En tot cas, penso que millorar la transparència i enfortir el compromís ètic no és un aspecte que s'obri i tampoc no és un aspecte prou gravós com perquè no es justifiqui per desproporcionat la seva adopció, de forma molt, molt, molt sintètica. Pel que fa a com penso que regularien els lobbies, doncs bé, també insisteixo que és una qüestió complexa, però penso que en aquest punt novament és necessari reforçar tot el que són els mecanismes de transparència vinculats a l'activitat dels lobbies, tant des del punt de vista de la pròpia activitat del lobby com també la transparència d'aquells sectors, aquells òrgans o aquells càrrecs que poden estar més estretament vinculats al lobby. Per exemple, doncs, des de la pròpia creació de registres de lobbies fins a la transparència de l'activitat d'aquestes entitats, com també a la transparència de les agendes de determinats dels càrrecs que fins ara doncs, són desconegudes. Tots aquests són instruments que a nivell comparat s'han anat posant en marxa. També cal dir que amb major o menor èxit, és a dir, que la creació d'un registre de lobbies, tot i que és una de les mesures que normalment es reclama quan es pensa en regular els lobbies, doncs hi ha estudis que consideren que no és un instrument prou eficaç per garantir la transparència de la seva activitat. No? O sigui que tampoc el catàleg de mesures que normalment es refereixen quan es parla de regular els lobbies, doncs no sempre s'ha demostrat que siguin prou eficaces o eficients, no? per fer front als fenòmens de conflictes d'interessos o als casos de corrupció. Però en tot cas jo penso que amb aquestes tres mesures es podria avançar, sobretot perquè actualment no hi ha res i per tant, per poc que hi hagi, pot ser un avanç significatiu respecte a la situació actual i per tant que es puguin prevenir els possibles conflictes d'interessos que es puguin derivar de l'activitat de lobby. Gràcies. Jo faré cas a les moltes coses que he après avui, el del professor Ponce, quan diu que la discrecionalitat no et dona permís per fer el que et dona la gana. Per tant, com que he moderat i he retallat el temps de tothom, no me n'atribueixo més. Jo ho deixaria aquí, agrair a tots tres, professor Ponce, professor Caral, professor Cerrillo, la seva intervenció, i passar ja la paraula al senyor Villòria. Gràcies.